constituït una associació a Viladecans que es diu Adutea, que és Escola Inclusiva i Autisme. Entre altres coses, volem millorar els aspectes en l'àmbit educatiu de les persones amb trastorns de l'autisme. Un dels projectes que portem a terme, sobretot perquè portem 2 anys treballant amb ell, és Entén el teu entorn en pictogrames, que és el que hem presentat fa uns dies aquí a Viladecans. Els pictogrames són beneficiosos per a les persones amb autisme perquè tenim moltes persones amb autisme, un percentatge bastant elevat, sobretot en casos d'autisme mig o greu, que no tenen llenguatge verbal. Per tant, has d'intentar buscar una manera de que es comuniqui, i aquesta comunicació és la comunicació alternativa, que és la imatge, no? I el fet de que hi hagi una comunicació, sigui la que sigui, la frustració que tenen els nens quan no poden comunicar-se o no poden expressar el que volen o el que necessiten, que això ho paguen molt amb rabietes, amb estirades de cabell, amb esgarrapades, aquesta frustració es va alleugerant. A més, els teus amics han fet col·locar aquests mateixos dibuixos per tota la ciutat. En aquesta primera fase del projecte tenim pensat col·locar un mínim de 100 pictogrames. El que farem és, durant un mes, fer una recollida de gent que vulgui posar-ho al seu comerç, elaboració d'aquests pictogrames, es demana, i després, l'11 de desembre, es fa la presentació aquí a Montserratina d'aquests pictogrames. Paral·lelament a la nostra web, el que farem és el dia de la presentació o pels voltants, totes les associacions i comerços adherits sortiran amb un mapa de Google, vale, perquè es pugui buscar quins comerços són accessibles per aquesta via i els puguem trobar.